Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal estan? Espero't que bé. Benvinguts, com no, una setmana més en aquest podcast de Sons de taverna. Arribem ja a l'edició número 17 i, com sempre, ho fem amb els sons de cançons. I avui, en aquesta secció, tenim novetats, perquè els he explicat que a partir d'avui tindrem una nova veu. Debut en aquesta secció, una nova veu, com els deia, que no és nova en el món de l'habanera. Irene López, que la coneixem per les excel·lents fotos que va fer i estic segur que tornarà a fer tot cantant moments de les cantades d'habaneres, col·laboradora del programa La Xefla, que condueix l'amic Lluís Armengol i un amant d'aquest gènere musical. Ella cada setmana ens presentarà la cançó dels sons de cançons. Irene, si és molt benvinguda i endavant amb la teva cançó d'avui. Hola Joan, avui escoltarem una peça que s'anomena Calamungó. Si cerquem un racó de pau i de llum, el trobarem a un bocí del paradís com és Calamungó. Aquest indret està situat entre els termes de l'Escala i Torroella de Montgrí, però que en gran part pertany a aquest darrer municipi, Torroella de Montgrí. Ramon Carreras va saber captar amb aquesta habanera tota la bellesa d'aquest lloc i els pescadors de l'Escala han fet aquesta magnífica interpretació que escoltarem tot seguit. Endavant, Calamungó! Yeah.
Irene, que ens ha portat aquest Calamungó dels pescadors de l'Escala. Com els deia, la tindrem cada setmana i ens presentarà la cançó dels sons de cançons. I dels sons de cançons anem al Bar de Grups. Bar de Grups, que ens serveix per conèixer els grups que formen o havien format part d'aquest gènere musical. I avui anem fins a Mallorca, amb el Ben Trempats. Ben Trempats és un grup de Palma de Mallorca format el 2011 per un grup d'amics apassionats per les habaneres. Varen començar a tocar en bars i restaurants de la illa. Aviat van aconseguir fer-se un lloc entre els millors exponents del gènere. El seu repertori alterna clàssics de l'habanera en cançons tradicionals i versions de temes d'autors com Lluís Llach, Joan Manel Serrat o Compay Segundo. La seva discografia hi trobem tres treballs com Habaneres i cançons marineres del 2013, La mar de cançons del 2016 i Ben Trempats canten a Bonet de Sant Pedro del 2017. Els seus components actuals són Pep Mates, Tolo Prats, Mariano Portes, Pep Martínez i Miquel Àngel Prats. I la cançó que escoltarem és aquest Canto a Mallorca de Bonet de Sant Pedro o Bonet de Sant Pere, com vulguin, i que, com els he dit a l'apartat de discografia, varen fer un treball dedicat a aquest gran cantant mallorquí com és Bonet de Sant Pere o Bonet de Sant Pedro. L'escoltem? Vinga! En la bahía de Palma, lo primero que se ve, la catedral y la lonja y el castillo de Bellver. Lo primero que se ve al arribar a Mallorca. ¡Yurap! ¡Yurap! Bla, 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 bla. En mis canciones yo no la ensalzo, yo la describo por no dañar tierra tan linda. Yo me descalzo, luego la piso. En mis canciones canto a la brisa, canto al perfume, canto a los pinos, canto a la luna, canto a la tierra, como las aves cantan sus trinos. Es Valldemosa, es Formentor, es Palma Nova, es Calador, es Santa Ponsa, es Candemar, es el terreno y el arenal. Están las cuevas, está Deia, está Pollensa, Banyalbufar, mil rinconcitos que ves al mar. Está en Mallorca, la sin igual. Acabem d'escoltar aquest Canto a Mallorca del grup protagonista d'avui, els mallorquins Ben Trempats.
I dels grups anem a l'apartat de notícies. I en els últims programes ja els hi oferíem notícies i ara sembla que la cosa es va animant i comença a haver-hi moviment dintre aquest gènere musical, l'havanera i el cant de taverna. I avui els hi hem de donar dues notícies, una de no gaire bona i una altra que sí que és més bona, la bona i la dolenta. I començarem per la notícia no tan bona, la notícia dolenta, com vulguin, i totes dues fan referència a cantades d'havaneres. La primera és sobre la cantada de l'Escala, perquè aquesta població a l'empordanesa no viurà aquest any la tradicional nit d'havaneres a la platja. L'edició número 43 queda oficialment anul·lada arran de la crisi del coronavirus. Des de la penya blaugrana de l'Escala i l'Ajuntament de l'Escala s'assegura que les restriccions per controlar l'aforament i garantir la seguretat d'un esdeveniment massiu fan inviable poder gaudir de la cantada en tota normalitat. Des de l'organització s'han buscat alternatives per reduir un espectacle de més de 5.000 persones de públic a 200 o buscar una nova ubicació que sembla que no és la millor opció. La cita era prevista com cada any el primer dijous del mes d'agost. Per això ja estava lligat al cartell de l'edició del 2020, un cartell que queda ajornat per l'edició del 2021 i que s'espera gaudir amb els mateixos grups que havien d'actuar aquest any. Aquesta és la notícia no tan bona, la notícia que no ens agradaria dir, però bé, no és la primera que expliquem sobre una cantada que s'anul·la, ja ho vàrem fer-ho amb la cantada de Calella, però, per altra banda, tenim una bona notícia, que és la cantada d'havaneres i boleros de Sant Antoni, que aquesta setmana es presentava, i una cantada que canvia d'emplaçament. Deixarà la platja de Sant Antoni per celebrar-se al paratge del Collet. Aquesta decisió permetrà mantenir les dues nits de concerts amb un aforament limitat i amb entrada prèvia gratuïta. Les entrades per les dues nits de concerts seran gratuïtes i s'hauran de retirar prèviament a les oficines de Turisme i de Cultura a partir del 6 de juliol. La cantada d'havaneres i boleros de Sant Antoni tindrà lloc els dies 17 i 18 de juliol a les 10 del vespre. El divendres, 17, hi actuaran els grups Peix Fregit, Les Anxovetes i Porbó, mentre que el dissabte, dia 18, els grups Boira, Neus Mar i Arjau. Una bona notícia, i esperem que les properes cantades també ens portin notícies com aquestes, d'aquests canvis d'emplaçament. No ens agradaria tornar a donar una notícia d'un ajornament, a veure si podem continuar podent escoltar havaneres i cants de taverna amb aquestes cantades de gran format. Esperem que així sigui. Bé, i de les notícies anem a l'agenda. I l'agenda, que hi ha moviments, hi ha activitat, una activitat que podien dir que l'encetaven aquest passat 11 de juny els pescadors de l'Escala fent una actuació a Sant Quirze de Besora, donaven el tret de sortida en aquestes cantades de post-confinament, aquestes cantades de desescalada, així també els hi podríem dir. Però bé, a part d'aquesta que van fer els pescadors de l'Escala, n'hi han d'altres de previstes, com el proper dia 13 d'aquest mes de juny, que els faroners de Calella faran una cantada al passeig Manuel Puigverd, mateix Calella, al Maresme, amb una terrassa. I com totes les terrasses, l'aforament als concerts serà limitat al 50%. Per això s'ha decidit que, tot i no pagar entrada, caldrà fer reserva a través de la web www.entrepolis.com o el telèfon o WhatsApp 696-706-257. El proper diumenge, dia 21, a 6:15 de la tarda i a 11:15 del vespre, dit d'una altra manera, a les 17:30 i a les 22:15, hi haurà una cantada d'havaneres de Les Anxovetes a Valls. La cantada es podrà seguir pel canal de YouTube de l'Ajuntament. Ja ho vàrem anunciar aquí, aquestes propostes que varen fer Les Anxovetes per poder fer cantades, i una era fer-la d'aquesta manera, la gravaven ells,
elles, més ben dit, en el seu lloc on tensegen, i després es podia passar per als diferents canals que tingui l'Ajuntament. Ja podria ser de YouTube, o ja pot ser d'Instagram, o el Facebook Live, etc etc. Ara hi ha moltes maneres de streaming de poder escoltar una cantada de veneres amb aquest format que ens proposaven les anxovetes. Recordem que això serà diumenge dia 21, el primer passe es farà a 5:45 de la tarda i la segona cantada, que serà la mateixa, la repetició, a 22:15, és a dir, 10:45. I acabem amb aquesta cantada per al proper dimarts, dia 23, nit de revetlla, a 9:00 PM, el grup Habana Vieja farà la revetlla de Sant Joan, un sopar en ron cremat, havaneres i castell de foc. Serà el restaurant La Cuina de la Marga. Les reserves es poden fer en el telèfon 977-68-15-79. És el passeig marítim Joan Reventós, número 50, de Sant Salvador, al Vendrell. Ens alegra poder explicar aquestes cantades de desescalada, com la que faran els faroners de Calella, com faran les anxovetes o Habana Vieja. Esperem que les propers edicions que fem d'aquest podcast de Sons de Taverna en puguem explicar més. El que sí que farem és el recordatori dels programes d'havaneres a Ràdio Estel, de 9 a 10, cada dissabte, aquests programes d'estiu que els aporten a terme el grup Habana Vieja, Habaneres a peu de muralla. Són una reposició de programes que aquest grup va fer a Ràdio Montblanc. I també en Gerard Carrion continuarà amb els Sons de la Terra, però ara amb edició mensual. Farà el seu programa l'últim dissabte de cada mes. Per la gent que vulgui fer dedicatòries, ho pot fer deixant un missatge al telèfon 93 409 2777, 93 409 2777. Qualsevol dedicatòria que vulguin fer, només han de deixar un missatge en aquest telèfon que els acabem d'explicar. Bé, continuarà un altre programa que també encara continua, tot i la situació no ha fallat mai en els seus oients, és La Xefla, de Lluís Armengol, i també en col·laboració de Irene López, cada diumenge a 10:00 a Ràdio Palafrugell i cada diumenge a 1:00 a Ràdio Mataró. I el programa d'un servidor, Els Sons a Cau d'Orella, a Ràdio L'Escala, cada dissabte a 10:00 i cada diumenge a 11:00. Les altres emissores que programen Els Sons a Cau d'Orella els poden consultar a la web. I amb l'agenda acabem ja el programa d'avui. Això és tot el que els hem pogut explicar amb un xic més d'ànims, degut a que hi torna a haver-hi moviment tant a l'apartat de notícies com a l'apartat de cantades. Esperem que ja en properes edicions d'aquest podcast els hi puguem explicar moltes més coses. Gràcies per ser-nos fidels, gràcies per seguir-nos, que siguin feliços i, sobretot, es cuidin. I tornem la setmana que ve. Adeu-siau.